per l'empresari de la comarca, en què li afavoriria que tot aquest espectre de patronals s'anés concentrant? És evident, perquè nosaltres, si tenim més socis, si tenim més força, si tenim més persones a dins, estem parlant que estem fent gran el projecte. I fent gran el projecte vol dir que arribem a un punt que podem influir molt més. Molt més. I quan dic influir, estic dient que tant la nostra posició, que és molt forta, de fet és molt forta, dintre de Foment i la COE, doncs que sigui encara més forta, la posició nostra envers de les administracions i la posició nostra en el concepte de quan si encetem qualsevol projecte, doncs no és el mateix, és a dir, que és evident que arribarem. Fins ara, i dintre d'aquest esperit autocrític, l'empresari moltes vegades es pregunta, totes aquestes històries, les patronals, es paga una quota i jo no rebo res a canvi, no em serveix de res. Bé, té molta raó. Té molta raó. O sigui, no en tots els casos, però té molta raó. I això és el que tenim que canviar. Ja estem canviant, ja estem fent coses. Per això dic que n'hi ha una feina conjunta és molt més interessant. N'hi ha altres patronals que nosaltres aprofitarem també per convidar-les perquè vinguin petits gremis i demés. De fet, el projecte nostre és un projecte obert. No és d'una persona, no és d'unes persones. La patronal és de tots els empresaris. No té un... O sigui, jo ara estic aquí, però demà ja no estaré, n'hi haurà un altre. I la Junta també. Llavors, el patronal mai pot ser un projecte personalista. Parlem de la crisi, que és la principal preocupació dels ciutadans, i també, al cap i a la fi, de la política i dels polítics, que són els que han d'articular mesures per combatir aquesta crisi. Vostè, en l'últim butlletí de la Unió, deia que molts polítics en el sector privat no es podrien guanyar la vida i diu que viuen en un altre món i qualifica les mesures del govern central com a contraproduents, fins i tot. Bé, en aquest punt és molt complicat ser original, perquè tothom ja ha dit la seva i més o menys n'hi ha un consens dintre de... Poden haver-hi dues o tres tendències, però ja tothom ha dit. O sigui, ja el per què tenim crisi més o menys tothom ho ha explicat, el per què les mesures no acaben d'arribar a la COE ja s'ha fet un far de declaracions, Foment també. Llavors, a mi m'agrada ser una mica original, una mica fer un anàlisi menys diferent. Jo crec que tenim un problema molt gran a Espanya. Aquesta és la meva opinió, no és l'opinió de la patronal. O sigui, la patronal no entra dintre de les polítiques, però jo crec que tenim un problema molt gran i és que el model d'estat que tenim no és el correcte. És a dir, Espanya va tenir 40 anys de dictadura i això va ser una època complicadíssima. I quan això es va acabar i va començar la democràcia, hi havia dues Espanyes històriques que abans de la Guerra Civil ja estaven barallant. Mai havíem tingut una democràcia nosaltres, com a país, una democràcia plena, mai. Ni abans de la guerra, perquè els dos bàndols es volien matar. Molt bé, va arribar la democràcia i es va donar un exemple molt positiu, perquè tot i que va ser una època molt convulsa, Meta, assassinant i moltes històries, però ara amb la perspectiva, amb grans polítics que van saber crear un model, que l'Espanya de les autonomies, amb una monarquia. Doncs era un model que d'alguna manera intentava contentar a tothom. Però aquest model, per mi, s'ha quedat absolutament enredadit. I el debat real, i quan parlem de la crisi, ara arribaré al punt aquest, el debat real és que si el model que tenim, la base que tenim, és l'apropiada per tal de sortir de la crisi. Jo crec que no. Tenim un problema. I l'alternativa? Tenim un problema. És a dir, tenim un model que és centralitzat, absolutament centralitzat, però també descentralitzat. És a dir, tenim duplicitat d'administració per tot arreu. Això fa que parlar amb l'administració, amb tota la tecnoestructura, es fa absolutament inviable, complicadíssim, fa que moltes vegades aquesta tecnoestructura, com deia el Rossell l'altre dia a la conferència del Cercle, té més poder inclús que els polítics, i tenim un sistema que no està funcionant. Llavors, per mi el debat, el primer punt, per tal de sortir, per fer una Espanya moderna, un país més modern, una Catalunya moderna, és donar-nos un altre model d'estat. Jo no crec en un model... Amb menys nivells d'administració? I jo no crec en un model centralista,
almenys per aquest país, no ho crec, no funcionaria, jo crec que no, però jo crec que sí que és el moment d'arribar a un punt i dir, escolta, si països com Alemanya, França, tenen uns altres models i estan funcionant, anem a mirar. I jo encetaria un debat i dir, escolta, i per què no ens movem un model federalista? Sé que és complicat perquè, clar, la monarquia, això és molt complicat, però el model que tenim ara no està funcionant. Això és l'únic que sé. Doncs a Catalunya li creen les vegueries i el Tribunal Constitucional diu, per una altra banda, que les províncies no es poden treure, és a dir, hi haurà encara més administracions. Encara més administracions. Jo crec que, bueno, també estàvem venint ara la idea que no, que això era una forma d'administrar més properament. Jo no soc partidari de crear més administracions. Sí que soc partidari d'una administració propera al ciutadà. Crec que això és molt positiu. O sigui, no crec que l'administració tingui que estar allunyada del ciutadà, que està propera. Tampoc crec en el model centralista que tenim a Catalunya, que és Barcelona. Tot passa per Barcelona. O sigui, ens queixem els catalans, però és que fem el mateix aquí. Llavors jo crec que el problema que tenim és el model d'estat. Un cop resol aquest, llavors ja estàs parlant de molta més productivitat. Si la factura de l'Estat baixa, que és el primer que tenim que fer, que baixi la factura de l'Estat, no les prestacions socials, però la factura, els costos, els cotxes oficials, els polítics duplicats, mil coses. Podríem fer una llista molt llarga. Aquest és el problema. El problema no és baixar-li una mica la pensió a les persones que gairebé no arriben a fi de mes. Això no és el problema que tenim. El problema està en tot l'aparatus que tenim muntat dintre de l'administració. Llavors, totes les mides que s'estan impulsant, doncs, no arriben. També són, d'una altra forma, però també són aparell aquelles organitzacions que cobren bona part de les subvencions per fer part de la seva feina, com són els sindicats o també la COE, la patronal, que han estat molts mesos negociant una reforma laboral i que no han arribat a cap tipus d'acord, i que finalment aquest govern, que tant critiquen tots, però ha hagut de ser qui tiri endavant aquesta reforma laboral. És autocrític amb el paper de la patronal i també li volia preguntar si considera que el president de la COE ara mateix està en una situació òptima com per encapçalar la patronal espanyola. Molt bé, doncs començo per la part final. Jo crec que no està... Jo crec que tindria de dimitir, ho dic claríssimament, i crec que a més tenim a Foment tenim una persona que té molta experiència, molt vàlida, que és el Rossell, i que ja ens va passar un cop, quan va sortir tot el debat de l'Estatut, que no va arribar a ser el president de la COE, però jo crec que arribarà el moment que tindria de ser ell. Jo crec que el Gerardo Díaz no està habilitat per ser president de la COE en aquest moment i tindria d'emitir. I li està fent molt de mal, diguem-ne, tot el projecte. Ja responc la primera part, és a dir, si tenim un president que no és el que tindria de ser, llavors és normal que la COE no estigui fent la feina que tindria de fer. O sigui, no estem fracassant, és evident. I en el tema de la reforma laboral ha sigut al final, realment no està resolvent res. O sigui, no ha sigut una reforma laboral com calia. Jo soc partidari d'un model molt més flexible, però un model molt més ultra flexible, que seria l'ideal en una situació en la qual tu perds la feina i el dia següent tinguessis una feina en un altre lloc, un sistema no pervertit, això és l'ideal, això és impossible. No tenim la cultura per un model ultraflexible, ultraliberal. No podem. Llavors, té de ser un model una mica intermig que tendeixi cap allà. És a dir, totes les cultures tenen un model al qual poden arribar, i a Espanya encara crec que estem una mica lluny d'arribar a un punt de maduresa real, tant democràtica com a nivell econòmic. És a dir, que